Yolanda Seguí Beltrán, el forn és Forn del Crist, CB, antes es deia Forn Santíssim Cristo, perquè era dels meus pares, i ara ho hem canviat a Forn del Crist, CB. I ja està, i ho duguem entre els meus germans i jo. Este negoci té 51 anys, que és quan ho agarraren els meus pares. I ara, a faltar el meu pare, ho agarrarem els meus germans i jo. És a dir, que fa 17 anys que ho portem nosaltres. Ens dediquem a la producció de pa, fem bolleria, fem pasteleria i tota classe de salat. Fem de tot. Tot casero, tot ho fem nosaltres, que tot és producció casera. A part del tracte cara al públic, vas fent, vas innovant, vas evolucionant. Després també tenim, quan ve falles, fas una cosa nova que són els bunyols, ve Pasqua, fas les mones i els panous, ve les catalinetes, fas rotlles de catalines, és a dir que no és un monòtono de sempre el mateix, perquè cada temporada du una cosa i vas fent diferents coses. Nosaltres també fem tapes, també quan fem les tapes, com ara mateix el mim, que fem la tapa del mim o fem el fir arròs, això hi ha un descol·loque perquè ja anem a tope. Entonces vas fent coses. Entonces no és una monotonia de negoci, que és el més bonic que n'hi ha. Mon pare treballava en un forn, era forner, també treballava en una fàbrica dels fideus i decidiren muntar un negoci perquè ja estàvem formant una família i tenia que dedicar-se a alguna cosa, no com a treballadora, ell volia ser amo. Entonces, este forn es ficava en venda, tinguérem l'opció i el comprarem. I a raïs d'ahir ja els ficava a fer i així estem, continuem nosaltres. Fem l'antic i el modern, és a dir, fem les coques d'abans, coca de nous i panses, la coca d'armeló, les coques morenes, la coca de poma, després també les panetes normals de tomàquet i de verdura, ara ja fem tota classe de panetes, de botifarra i ceba, de polla sense ceba caramelitzada, de carne en Filadèlfia mostaza, pizzetes, també fem pizzetes, en fem bocadillos, el dolç també, a part de fer el clàssic, també fem frivolitats, tota classe de tortalles com tiramisú, de 3 xocolates, fem gotets, és a dir, fem un poc d'antes i modern. Hem fet de tot, hem anat conforme el dia a dia la gent ens reclama i anem fent. Estem en Facebook, estem en Instagram,
Ens ha vingut també molt bé per promocionar-nos i ara mateix en tot això del Covid també ens ajuda molt perquè molta gent per Instagram o per Facebook ens fem pedidos o per WhatsApp, que tenim un WhatsApp en el forn, molta gent per el WhatsApp ens fem les encomandes i així agilitzàvem la cua per a la gent vindre a comprar i te ficàvem tu a tal hora, entonces la gent venia, no s'acumulava la gent i ha servit de molt també perquè la gent veu el producte que tu fas. Donar un servici de tu a tu cara al client. Si te demana una cosa intentes fer el que ell vulgui, si vol alguna cosa especial ho pots fer, perquè com ho fabriquem nosaltres, tu pots oferir-li al client el que ell te demana. Si ell te demana una cosa en concret, tu pots fer-li-ho a ell. No és com que fabricat així de dir sempre és el mateix, sinó de dir jo vull que este dibuix, tu li pots fer això, jo vull que aquesta torta mescla així, li ho pots fer perquè nosaltres ho fabriquem. Este logotipo que tenim així, que és el logotipo que antes es deia un panecillo que es deia Blasín. Era un panecillo i duia este dibuix, que el va fer mon pare. I del logotipo del Blasín, del panecillo, hem tret el logotipo del forn, que és el modern que hem innovat nosaltres, que ha sigut fer això, el ninotet i el forn del Cristo. Jo el consell que donaria a la gent que vol muntar un negoci té que tindre molta il·lusió, té que tindre molta passió, no té que tindre hores perquè costa, és teu i constància, té que ser molta constància. Però la il·lusió sobretot, de tindre ganes de fer coses, de no tirar la tovalla i ara faig això i ara faig allò, i ser constant. Arrimat és una associació que ens hem incorporat, que dona informació de les coses que estan traient noves, concursets, fa propaganda també del teu negoci, que també fa molt, també per les tapes d'Arrimat també estem ahí un poquet incluïts perquè fan events i conèixer altres negocis i estar en contacte també amb altres negocis com tu, si té un problema, si no té un problema, què podíem fer, què podíem solucionar i entre tots tirar avant la xicoteta empresa, que és l'important, tirar avant una xicoteta empresa perquè costa molt, perquè les multinacionals acaparen prou i la xicoteta empresa necessita un empuje per pujar un negoci. Entonces l'Arrimat som unes xicotetes empreses que estem ahí fent força per tirar avant.